Després de l'empat a Balaïdos, aquest dissabte arriba el segon assalt en la lluita davant de rivals europeus durant aquest mes de març. L'Espanyol visita el Villarreal, un dels equips amb més virtuts de la Lliga. El conjunt de Fran Escrivà destaca pel gran nivell a la part ofensiva. El perill de futbolistes com Bacambú, Sansone, Adrián o Santos Borré se li uneix al gol constant de Soldado, recuperat ja de la seva lesió de lligaments. Al mig del camp, Trigueros i Bruno organitzen el joc del submarí. El lateral Mario Gaspar ha disputat 2.160 minuts, el 96% del temps, i és un dels futbolistes de la competició que més ha participat. Malgrat tot, els de la Plana han patit una dura ensopegada amb la baixa del fins ara Zamora del campionat, Sergio Asenjo, a qui de nou li ha flagelat la mala sort de les lesions. El Villarreal es un equipo ordenado, es un equipo que juega más en ataques rápidos que en ataques largos, preparado para competir en Champions desde el principio de temporada, con lo cual ha conformado una plantilla Champions. Serà un duel especial per a molts jugadors que han vestit la samarreta de tots dos conjunts. Gerard Moreno, Hernán Pérez, Diego López, Leo Baptistao, Víctor Ruiz i Álvaro González. En 16 ocasions ha visitat l'Espanyol al Villarreal, la primera divisió, amb un balanç de 2 victòries, 6 empats i 8 derrotes. A la memòria de tots els pericos queda gravat el miraculós gol de Raducanu el 2004 o el 0-3 de fa 2 temporades a l'últim triomf de l'Espanyol a camp dels groguets. El curs passat va acabar amb un 3-1. La cita aquest dissabte a 2:15 a l'Estadi de la Ceràmica.